Hem baixat de la muntanya de Gran Canyón i baixant, el primer lloc que ens trobem és aquest lloc tan singular d'aquí, que és un poblet de Williams. És un poblet també típic de la ruta passa per aquí davant, i ara en aquest moment ens hem aturat aquí en aquesta cafeteria, posa Brewed Winings aquí, coffee shop, i enfrent també he trobat amb això. No és un lloc que estigués marcat per la ruta, però sabeu que aquí el típic dels Illuminatis te fan coses totes aquestes els americans, i no queda més remei que aturar-te per veure-ho, perquè la veritat són coses que criden l'atenció. Són coses un poquet rares, úniques, a el que se li vulgui dir. La majoria no tenen res a inventar, simplement ho fan per col·lecció, perquè els agrada fer aquestes coses, i ahí estan els tios. Veus? No recién casados aquí de dins, amb un cotxe clàssic, el que eren les antigues picats d'aquell temps. No, la veritat que aquí té un parell de cotxets que valen la pena. El fenomen aquest. Ara no fa tant de fred, ja he baixat de la muntanya. Mira, això és la cafeteria que m'he anat. El cafè està tot merda. Bueno, això és un Ford Bronco. És un Ford Bronco. No se veuen per Espanya aquests cotxes. Està superguapo. És una mescla entre Jeep i Mustang. Aquí s'escut és d'un cavall, també, com si fos un Mustang, però no és un Mustang tampoc. Un Ford Bronco. Aquí hi havia un antic hotel de la ruta, que encara està en funcionament. I volia fer una volta per aquest poble, perquè està superxulo aquest poblet. És pràcticament dos carrers, aquest és paral·lel a aquest. Però aquest, per el que veig, té més moviment, té més vida aquest carrer. Tots són tendetes i coses antigues. Aquí hi ha un famós bar de la ruta, que se diu El Sultana. Un bar, bueno, bar més que bar, cafè, aquí circo, coses rares, el que li vulguin dir, està tancat. I com a molt de puestos, només se tancaix, no volen targeta de crèdit. Aquí hi ha el bar de la Sultana, i aquí hi ha diferents barets i diferents coses aquí, tot molt ambientat en la ruta, tot puestos de regalos, gift shops, és res, està curiós, està xulo.